Puigcerdà ha acollit aquest cap de setmana el Campionat de Catalunya Open de patinatge artístic sobre gel. Hi han participat una setantena d'esportistes vinguts de 3 clubs catalans, un andorrà i 3 de Madrid. Així doncs, tant dissabte com diumenge, els patinadors i patinadores han presentat els seus programes amb elements com salts, piruetes o seqüència de passos. Malgrat no ser un esport que mou molta gent, el fet de tenir 70 participants fa que hi hagi hagut força moviment a la vila. Des del Club Cerdà reconeixen que el patinatge artístic sobre gel requereix molta dedicació i disciplina. Asseguren que continuaran treballant per fer créixer aquest esport. És un deport bastant important, fa molts anys que existeix aquest esport aquí a Puigcerdà. Són 70 famílies. Sí, ha mogut gent, però bueno, com és un esport una mica minoritari, doncs clar, no mou tant com pot ser un futbol o pot ser un hoquei. És un esport que vol molta disciplina, molt entreno, molta dedicació i no tothom, o pels estudis o per la feina, pot dedicar-s'hi. Llavors, amb segons quines edats és molt difícil seguir. Però bueno, estem aquí i estem perquè tot vagi seguint i anem fent el més gran, el patinatge, amb tot Catalunya. Des del club han destacat el nivell dels patinadors i patinadores locals i han remarcat que no fa gaire temps van tenir representació en competicions del nivell. En aquest sentit, confien a tornar-hi a ser ben aviat. Hem tingut patinadors a nivell mundial, hem tingut patinadors que han anat a europeus, hem tingut patinadors que han anat a Grand Prix i en un futur tindrem patinadors així també. El que passa que tot això és una feina de molts anys i de molta dedicació per part de l'entrenador i per part del patinador. Costa, però sí, tinc tota l'esperança que n'hi haurà, en tenim de bons patinadors, sí. El campionat ha comptat amb la col·laboració de les famílies dels participants que s'encarreguen de tota l'organització, des de fer sonar la música dels programes fins a enregistrar-los. El club ha aprofitat per felicitar la parella de patinadors catalans que han finalitzat setens al Mundial, Olivia Smart i Adrià Díaz, i han remarcat que són un referent per als seus esportistes. Pel que fa als resultats dels 15 participants cerdans que han pres part de la competició, a destacar la primera posició de Maria Escrics en la màxima categoria, la Júnior ISU, i la segona plaça d'Adrián Jiménez. En Júnior A, Pau Vilella ha pujat al capdamunt del podi, seguit del seu company Juan Parra.